Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i com cada dimecres comencem amb l'espai de València Clara i Transparent, amb les companyes d'Asicom, de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Bon dia. Bon dia a totes i a tots que ens escolteu. En este aparentment ambient nadalenc, però en molts problemes que afecten a la nostra territori i a la nostra societat. Això és València Clara i Transparent, un programa d'Asicom i Ràdio Clara al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i de les persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. Avui fem el programa Francesc Fenollosa-Eitent, que fa la píndola pel valencià, i tirant de veu, de Asicom i tirant de veu. A l'estudi i al control, Manolo Tocha. Muy buenas. Hola, bon dia, Manolo. Bon dia. Juncal Concejo. Hola, Juncal. Bon dia. I jo mateix, José Ignacio Pastor, així al peu del canó. Esto es València Clara i Transparent. Anem al sumari. Avui tenim un dia també a punt de vacances que algú dels convidats i de les contertúlies ja dia que portava ja quatre activitats este matí perquè sembla que s'acaba el món. Bé, tenim primer a les magues de gener. Un tema interessantíssim i que a més vos anem a fer una crida i res més que han vingut per estar en nosaltres tres persones que estan espentant el projecte. Beatriu Cardona, bon dia. Hola, molt bon dia. Cristina Escrivà, bon dia. Bon dia. I Maria Colomer. Bon dia. Bé, després tindrem a Melanie Valle Detri, filòloga, professora, mare, dinamitzadora del nodo de València de Extinction Rebellion. I després acabarem amb Josep Gavaldà, físic de formació, que ha fet un estudi sobre els costos externs de l'ampliació del port de València, notícia aquesta setmana, i on es reflexa el perjudici econòmic per a la societat. És autor també del llibre Pensar en verd cap a la resiliència territorial en temps d'emergència climàtica. I sabeu que és activista per l'Horta. Després tindrem també l'agenda d'Asicom amb diverses i múltiples propostes de les entitats cíviques que finalitzarà, la portem, no, Juncal? Sí. Fins al 31 de desembre. Però bé, bueno, se nota que para l'activitat. I tenim també avui la píndola pel valencià número 28 que parlarà sobre les normes de Castelló, Què sé jo, un joc dels països catalans, Fran Tudela i Lloret, que és cabra fotuda, si no el conegueu podreu divertir-vos veient, i Bon Nadal i les seues excepcions en el valencià. Res més i, com sempre, dir-vos que donem l'oportunitat d'interaccionar, fem una ràdio i televisió oberta i, per tant, teniu el telèfon 601-27-44-74, repetim, 601-27-44-74 per a interaccionar per WhatsApp o per Telegram. I, bueno, teniu també en el programa del canal Asicom, del YouTube, tots els programes i les llistes de reproducció. Aixina que anem allà. València, clara i transparent. Bueno, Beatriu, Cristina i Maria, benvingudes. És molt interessant perquè se desconeix, se diu moltes animalades o se desconeix totalment que és això de les magues de gener i volíem que, bueno, pues primer vosaltres personalment com us emboliqueu en un projecte aixina que costa llançar i demés i que mos contareu un poquet també d'on venen això de les magues de gener i en quina situació estem. Aixina que comenceu per la vostra implicació personal. Bé, vaig a començar jo. Aquesta festa és laica, republicana i feminista. Com la Constitució? Partint. No sé jo si la Constitució arriba a tot el que nosaltres volem transmetre al carrer, no? És una festa de festes, també, perquè és una festa que està des de fa 9 anys i ja som una tradició a la ciutat de València. A més, l'hem exportat, no volia oblidar-lo, ho vaig a dir ja en un inici. L'Ajuntament d'Altafulla, el Tarraconès, el dia 2 de desembre va fer la seva cavalcada de les magues, no? Per tant, és un orgull també per a tots nosaltres, com valencians i valencianes que som, que una festa que va sortir a València per una situació bèl·lica, en 1937 va ser la primera cavalcada
dirigida a la infància evacuada que estava al nostre voltant, en els municipis i en la mateixa ciutat de València. Perquè utilitzeu com a dos noms, les Magues de Gener i la Festa de la Infantesa. Sí, és que són dues coses. Durant també l'any 37 el que es va fer és la Festa de la Infantesa. Embolicam també des de en aquest moment l'Ateneu Popular, que era l'Ateneu Mercantil, la mateixa societat Coral Micalet, també va començar la festa, el gremi d'artistes fallers i un fum també d'associacions. Nosaltres fa 9 anys el que vam fer és mirar-nos. Ja fa 9 anys? Enguany és 9 anys. Mirar aquest espí, no, de lo que vam fer en un moment tan crític per a la nostra societat, no, en tanta desfeta que n'hi havia, i aquesta possibilitat tan màgica de fer una festa que sí que va tindre una part política, perquè estàvem en guerra, el govern de la República estava a València, però el significat de totes les poblacions del cinturó de València i més enllà participaren, no? Es van fer joguines gegants i molts col·lectius participaven. A partir d'ahí, nosaltres vam dir, bueno, si esto es va fer, va funcionar, va ser una idea fantàstica, no se parla de religió. La dona és la protagonista perquè era una amazona en cavall, no? Simbolitzant la república, i nosaltres a partir d'ahí pues la vam modificar i la hem adequat al segle XXI. No té més sentit nosaltres de que anem en banderes ni en, no? Nosaltres, tota la gent que participa, lo que vol mostrar són els valors, no? Res més, per això no portem banderes ni lemes que no siga una història que als xiquets i a les xiquetes tenim que inculcar i treballar per ells, com enguany, i en esto ja acaba i passa la paraula. Enguany és l'aigua és màgica, no? Per a també conscienciar de que no podem llançar ni una goteta de més, perquè a més sembla que des de setembre no ha plogut, no? Llavors, per això l'aigua realment és màgica i a partir d'ella és la vida. Molt bé. Què voleu afegir, a Beatriu, Maria? Ai, a veure, afegir poc, perquè, bueno, a Cristina Escrivà, ella sap que jo li dic la gran maga, perquè és, diguem-ne, la gran artífex de tot això, gràcies al seu impuls personal, ha pogut coallar una manifestació cultural des del meu punt de vista de primer nivell a la ciutat de València. Com bé ha dit, fa 9 anys que es fa. Al principi, en la teva introducció, José Ignacio, has comentat això de que no, hi ha gent que no la coneix, i per sort molta gent la coneix, efectivament, perquè són milers de persones les que ens acompanyen cada any. Jo he tingut la sort de ser 2 anys maga, maga igualtat, A veure, conta, sí, sí. Aprofita per contar, sí, sí. Què són les magues? Perquè són tres figures. Són tres figures. Alegòriques. Sí, alegòriques, clar. Som la maga llibertat, la maga igualtat i la maga fraternitat sororitat. Cadascuna portem el nostre color. La maga llibertat porta el color roig, fraternitat sororitat el groc i igualtat porta el color morat. I el que es pretén també, el que s'ha pretès des de sempre, és procurar que les dones que representen cadascun d'aixòs valors democràtics indispensables estiga relacionada un poc també en eixe vessant, no? I jo vaig tindre la gran sort de, després d'haver estat com a sufragista, perquè també eixim un nodrit grup de dones sufragistes en honor i homenatge a aquelles que van aconseguir el que avui en dia sembla una cosa tan senzilla i fins i tot denostada, que és anar a una urna a posar un vot, doncs en honor a d'elles, doncs vaig poder eixir i arran d'ahir, doncs se'm va proposar ser maga. I el que comentava, cada any hi ha més persones en el carrer, xiquets i xiquetes, sobretot mirant-nos, gaudint, recollint les roses de paper que donem. Nosaltres no llancem
caramels, jo recordo això que ho dia, ho explicava Cristina, nosaltres no volem que cap xiquet, no volem que cap xiqueta s'hagi d'agenollar per a replegar res de terra. Nosaltres ho donem en mà i a banda també repartim poemaris infantils. Con un problema que tenia de més de l'obesitat infantil i el sucre sí, no? En la claríssim. Dieta. I efectivament, i encara que ara ja han inventat també els sucres, els caramels sense sucre, per a nosaltres és un gest, nosaltres no volem a cap persona ajupida, bueno. No volem a cap persona de genolls i els mirem als ulls i la cara d'il·lusió dels xiquets i les xiquetes, sobretot de les xiquetes, tot s'ha de dir, de veure que n'hi ha tres dones referents, sí, perquè normalment en totes les coses, perdoneu que vos ho diga, sí. I incidint en el tema feminista que esmentava Cristina Des, les dones som la meitat de la població, però no som la meitat de tot, no estem la meitat de tot. I en les representacions populars, normalment, a les dones se'ns posa de florero, perdoneu que utilitzi aquesta expressió. Per sort ja n'hi ha molts canvis, no? Gràcies a que hi ha moltes dones valentes que volen participar en igualtat de condicions en qualsevol manifestació cultural i festiva. I així, clar, és que són tres dones. I les xiquetes poden ser com nosaltres, som d'ara. Això també ho dius tu, que és donant la cara, no? Sí, nosaltres donem la cara. Sí. No ens maquillem perquè no se'ns reconega, no ens pintem la cara perquè no se'ns reconega. Som qui som, fem una roda de premsa en què ens presentem i volem ser ni més ni menys que un model per a totes les criatures i en especial per a les xiquetes, perquè puguen ser el que vulguin. Clar, en este món. Sobretot transmetre els valors que ha dit Cristina. Bueno, en el meu cas, jo tinc la sort de ser maga de la llibertat. Un orgull, perquè, i més ara perquè la paraula llibertat en boca d'algunes persones és un insult. Aleshores, reivindicar el veritable sentit del que és la llibertat, pense que és fonamental i que sí que sí, les xiquetes han de practicar-la i han de saber quina és la verdadera llibertat. No anar, no poder prendre una cervesa en una terrassa o coses d'este tipus que devaluen totalment el valor que té. I com també la convivència, el respecte, la igualtat, vull dir que són valors fonamentals. I com tu estaves dient, ahir per la vesprada jo estava donant un taller de teatre que dona tots els dimarts i a xiquets i xiquetes, les mares i pares i els xiquets me preguntaven enguany què va passar en la cabalgada de les magues? És a dir, que ja hi ha una expectativa perquè la gent ho vol, perquè la gent que ha vingut ho desitja. Correcte. Clar. Bueno, jo crec que... Un incís, me deixes per un incís? I això és important, el que acabava d'esmentar Maria, perquè som un esdeveniment ciutadà. Sí. Som un esdeveniment ciutadà, no som un esdeveniment que munta una institució. No, som entitats culturals, entitats cíviques, entitats socials i persones individuals les que volem mostrar una altra manera de celebrar el solstici d'hivern. Sí. No, això és molt, molt interessant perquè, a més, vos preguntàvem primer a vosaltres personalment com vos impliqueu i està molt xulo el que deia Beatriu també, que sou gent que dona la cara, però darrere de la vostra cara n'hi ha moltes coses perquè sou gent molt activa, treballant en molts fronts en la societat. No? N'hi ha també un fum d'entitats que recolzen la qüestió, no? Com està això? Perquè això és un tema ciutadà, però també persones de a peu, que ara farem una crida perquè tot el món pense en com recolzar el projecte, però també organitzacions, no, Cristina? Sí, jo tinc així un escrit. Sí, mira, som un col·lectiu de col·lectius. Nosaltres bueno, formem part d'aquesta comissió organitzadora de la Festa de la Infantesa que culmina a la cavalcada de les Magues de gener. Festa de la Infantesa perquè se fan actes alternatius també al voltant de sempre de la infància. O, per exemple, una exposició on l'Albufera és la protagonista o algun tipus de taller per a fer flores de paper o papiroflexia. O sigui, sempre abracem un poquiu aquesta, que és la el que se feia en el 37. Què més? Pues, nosaltres representem una trentena de col·lectius socials que van a sortir, són ja més de 30,
Si algun altre col·lectiu se vol apuntar que no ha estat mai vol sí, anar, què té que fer? Posar-se en contacte. Ara passarem també, i ho direm, estem en les xarxes socials, o sigui, simplement posant Festa de la Infantesa, apareguem. No? No, perquè hi ha des d'escoles d'animació, gent d'oci i temps lliure, tallers d'infància, cases, espais que estan i que tal vegada seria interessant que pogueren volcar inclús demostrar coses que fan les nanes i els nanos que fan en la seva activitat. I a més, nosaltres hem editat materials didàctics, no? Enguany no, perquè ara parlarem i entrarem en el tema del finançament. Però deixa'm que acabi dir perdona. Que som col·lectius socials, memorialistes, sindicals, culturals, artístic i musical al País Valencià que se van constituir per a fer aquesta festa a Inrarany. I que, com hem dit abans, ja el que fem és que reivindiquem els valors universals i transmetre aquesta alegria en un moment diferent també a el que és altre tipus de cavalcades, perquè la nostra també es fa per el dia. No volem que els xiquets i xiquetes tinguin que sortir per la nit, que es cuiden molt, i volem que siga a una hora ja més agradable. I a més són molt protagonistes per lo que conteu, o sigui, no només n'hi ha xiquets i xiquetes que observen, que miren la cabalgada, sinó que ixen també molt. També participen en moixarangues, ahir volia incidir jo, les entitats, moltíssimes participen. Sí. No només en l'organització de la cavalcada, sinó en la cavalcada mateixa. I això també ens diferencia moltíssim d'altres. Som una festa totalment oberta a la ciutadania i en la que esperem i demanem la participació activa de tot el món. Nosaltres enguany, a més també demanem ajuda econòmica per a editar un llibre de poemes, no? Que ara la meva companya i amiga Maria pot llegir un o, perquè són poemes que estan adreçats a ells. Vols llegir un poema per a la infància i nosaltres hem fet un merchandising en l'empresa Goteo, que és Goteo.cc/cavalcada, i ahí des de 20 euros fins a lo que la gent vulga, perquè realment el diners lo que volem és per a poder obsequiar en la cavalcada. Hem dit abans que nosaltres no llancem, no donem, no? I entonces la idea primera és poder conseguir. Té molt que veure con la situació de la sostenibilitat també, això de llançar i dir, bueno, lliureu, entregueu, doneu a la gent que té interès. A més volem que siga una cosa útil, perquè el poemari, ja veureu que és preciós, aquest poemari, qualsevol persona que el tinga el podrà reutilitzar durant els anys i llegir, i fins i tot qui és docent podrà utilitzar a les seues classes, les famílies podran continuar llegint-lo als seus fills i filles. Vull dir, és un obsequi que sobrepassa el que és estrictament. I a més és obsequi, perquè ens han obsequiat els poemes. Des de, no sé, Venga, se poden nomenar molts, però els millors poetes, homes i dones, les tenim en aquest poema. Vinga, Maria, dona'm la poesia. Poesia, Cançó a la pastera, de Manel Alonso i Català. Rum, rum, trac a trac, ja canta la barqueta, rum, rum, travessant la mar. Rum, rum, un estel fa de guia, rum, rum, vers la felicitat. Rum, rum, anem deixant enrere, rum, rum, la violència, la fam. Rum, rum, una platja ens espera, rum, rum, camí de llibertat. Rum, rum, jo cante l'esperança, rum, rum, travessant l'alta mar. Rum, rum, trac a trac, rum, rum, trac a trac. Que bonic. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. És superxula, eh? Sí, totes són super... No, n'hi ha un fum, n'hi ha un fum de persones. I reprenent el tema del finançament, perquè sou molt, molt atrevides, llançar un projecte ciutadà i en el que està caiguent en les administracions, suposa que vos han cridat les administracions per oferir-vos ajuda, perquè clar, això és una activitat. Però una cosa volem deixar ben clara: mai cap institució ha subvencionat la cavalcada de les Magues de gener. Això que quede clar, perquè no ho hem volgut tampoc. Nosaltres no hem volgut mai dependre de cap subvenció, de cap
administració. El que sí que és cert és que algunes entitats que participaven o que han participat sí que rebien subvencions, però per moltes temes, altres coses. Clar. Per moltes altres coses. I no ho hem rebut mai, per això algunes, suposo que pel que comentaves a l'Ades en la presentació, no? Hi ha hagut moltes males informacions, perquè, insistim, mai ha hagut cap línia de subvenció de cap institució pública a la cavalcada de les Magues. I a més, això a nosaltres ens agrada que siga així. Clar. No, però sí que és molt interessant, és dir, que el donar a conèixer que depèn de la ciutadania que se puga fer. Depèn de totes. Depèn de totes. Ha que dir que també podia haver alguns tipus d'altres ajudes. En la pàgina web de l'Ajuntament avui n'hi ha una crida a patrocinar la cavalcada de Reis. Veus tu, mira, obrim pas. És que és una cosa... Les Magues obrim pas. Nosaltres es començàvem a fer la cavalcada temàtica. Molt bé. I després van copiar-nos la cavalcada temàtica. És que... Però és un dels exemples que... Obrir, és total, i a més, volem denostar-nos, no?, a nosaltres, com si volguérem imitar, no?, perdó, a nosaltres ens imiten, clar, que no és el mateix. És tot un orgull. Sí. Bueno, anem al goteo, perquè és goteo.cc/cavalcada. Però si poseu cavalcada, goteo, també apareix. I com està anant, perquè queden ara, que queden 9 dies, queden per a la campanya del goteo. Vinga, pues no espereu l'últim dia, no? A la gent que mos està sentint o que mos sentirà. Feu-lo avui, perquè a més, si teniu que continuar en aquest costum del dia de Nadal, de les estrenes i de més... Això no va dir jo. Els iaios i les iaies, els papis i les mamis, pues regaleu als vostres descendents algo per a que pugui ser la cavalgada. Si tota la gent que ens ha preguntat si se fa i que quan se fa i l'horari i tot això, col·labora, superem amb moltíssim el preu mínim que hem posat, que és molt transparent també. Sí. Nosaltres diem en què s'inverteixen els diners i som clares. En això quadrem molt també en la línia del programa. No, i a més que té recompenses, eh? Començant per el poemari, altre tipus de materials. I la recompensa màxima, contribuir en primera persona a celebrar la festa de la infantesa i la cavalcada de les Magues 2024 a la ciutat de València. Això és una recompensa. Expliqueu més això perquè queden 10 dies, ja porteu, normalment són 40 dies, n'hi ha 45 cofinançadors soles, que el que esteu dient, molta més gent haurien d'animar-se. N'hi ha 2.336 euros en aquests moments, el mínim és 6.000 euros, que heu fet una quantitat mínima, i un òptim de 7.000, que tampoc sé, per a fer una cavalgada, està clar que sobretot el voluntariat, l'activisme, la militància, és el que ajuda. És que no fa falta malbaratar diners. Efectivament. Sabeu? Bé, pues, i com funciona? Recompenses? Tenen que... doneu a la gent que aporta el poemari? La xapeta d'enguany, que sempre... a més, totes les persones que participen la porten, la xapeta, el poemari aquest, torna a dir el títol, vols llegir un poema per a la infància, no cal que es comence a dir, perquè si no, no pararíem dels poetes que col·laboren altruistament també en el llibre, i també altre tipus, per exemple, un llibre sobre les colònies escolars, comptant també tota la xarxa que es va fer durant la República per a salvaguardar la infància a través del Consejo Nacional de la Infància Evacuada, és un monogràfic. Donem també alguns materials d'altres poemes musicats en col·laboració també de professors de conservatori, i també pues, en el primer any van tindre que fer sobreviure a través d'un vídeo que va dirigir-se el Chitarín, i també és una part també dels obsequis que es dona, a més del típic certificat no l'hem dit, però aprofite dir-ho perquè som les Magues qui escriuen als xiquets els desitjos dels anys. Que és al revés del que passa. I això també forma part de les recompenses. I de la màgia. Mos quedem sense temps, hem d'acabar, però recordar a tot el món que n'hi ha un Facebook que se pot seguir, que és dins del Facebook Magues de Gener, el goteo, dins de goteo.org poseu cavalcada de les Magues de Gener i veureu que en seguida està obert i de més. Algun altre contacte, n'hi ha alguna altra xarxa social o alguna cosa per a contactar, un correu, un telèfon...
És que està tot en la xarxa tot. I estem en tots en el Facebook i a més a més Twitter també, Twitter també. Vale. I en el Twitter també? També, que, també, que, també. El Twitter com és? Sí, també, espera't, lo tenim lo... Bueno, sí, no us preocupeu. Mentrestant, no sé si hem dit bé, el dia. No, no, el dia. El dia que és important. Bueno, nosaltres farem, si va tot bé, la roda de premsa el dia 27. I el 27 de desembre farem la roda de premsa, que allà explicarem i presentarem ja els noms de les tres magues d'enguany. Això és un altre tema que manteniu ahí en secret. Sí, mantenim en secret. Molt bé, sí. I després, el dia 14, diumenge 14, normalment es comencem a les 11 i el recorregut és el tradicional, si no passa... Diumenge 14 de gener. Sí, mira, tenim Twitter, Instagram i els magues de gener. Molt bé, vale. Vale, pues ara el posarem perquè després editarem el vídeo d'esta entrevista i el farem circular per ahí, però el més ràpid possible. Perquè és un treball que aquí fa Juncal que... Pues Facebook, Twitter i Instagram. Molt bé. I Instagram. Estem a totes. Molt bé. Bueno, pues moltíssimes gràcies per tota la feina que feu i tirem endavant. A vosaltres. Gràcies. A vosaltres. L'únic que tenim que és que creure en el projecte i tindre moltíssima il·lusió, perquè és un esclatit d'alegria simplement totes les cares de les persones que participen i que miren, és que és algo, no sé, que nosaltres juntem la tradició valenciana com no pot ser una altra cosa, però després també estem ahí totes i tots creient que aquesta és una festa per a quedar-se i una nova festa per al segle XXI i un orgull també si lo pensem per la ciutat de València. Molt bé, pues moltíssimes gràcies i bueno, pues esperem que sigui un èxit i seguirem en la qüestió de la roda de premsa el dia 27 i bueno, farem una crida per al dia 14 en l'agenda. Agenda que ara Juncal passa a llegir l'agenda dels propers dies. Perfecte. Gràcies, València, clara i transparent. Anem ara amb l'agenda SICOM de València Clara i Transparent. Tenim avui, 20 de desembre, a les 4:30, la sexta jornada d'inserció i amenaces en les arts visuals i l'entrada és lliure i tindrà lloc al Centre de Cultura Contemporània d'Octubre. També avui, a les 7 de la vesprada, el quart reconeixement de l'Associació d'Artistes Visuals de València, d'Alacant i de Castelló, que tindrà lloc al Centre de Cultura Contemporània d'Octubre. També avui a les 7, l'assemblea conjunta de Science Rebellion i Extinction Rebellion al lloc del Centre Social Bar Terra. I el 21 de desembre, a les 6:30, el projecte especial Dona i Cinema, després de Atado i Bien Atado, al lloc del Centre de Cultura d'Octubre. I per últim, el dia 22 de desembre, a les 11 del matí, la presentació del segon informe Dona i Cinema, impacte de les mesures de gènere en les ajudes a obres audiovisuals de l'Institut Valencià de Cultura des de 2015 a 2022. Tindrà lloc a la Sala Berlanga, a la Filmoteca. Fins així l'agenda SICOM. Bueno, continuem en l'agenda. El sumari vos hem anunciat que Melanie Valle d'Etri, hola. Hola, bon dia. Hola, és filòloga, és professora, és mare, és la dinamitzadora del Nodo de València d'Extinction Rebellion i, bueno, hem tingut un problema de temps i no tindrem molt de temps perquè ella va agobiada. Respira, Melanie, respira fons. I bueno, pues contamos el temps que tenim, lo que tu vulguis dir, perquè, bueno, pues què és això d'Extinction Rebellion, què és això en la comunitat valenciana, en fi. D'acord. Jo primer soc dinamitzadora del Nodo de València, però no soc l'única, no? Són diverses. Òbviament. És un col·lectiu que va néixer al 2018 a Anglaterra, al Regne Unit, i des d'ahí es va, no sé, estendre per Europa i per Amèrica també, i ara n'hi ha nodos en molts països. I les demandes que tenim són dir la veritat, la primera, la segona és deixar de contaminar, no? Deixar d'utilitzar els...
el combustibles fòssils, per exemple, arribar a emissions zero de CO2 per a, bueno, era per a 2025, però ja sabem que no podrà ser. I l'última és demanar una assemblea ciutadana permanent, que és la demanda que teníem més precisa per a la campanya que vam fer ara en la contra COP, que l'acció va ser a València, no el 9 de desembre ara. I aleshores l'assemblea ciutadana de la que estem parlant és, està vinculada amb dir la veritat i amb la justícia climàtica que defendem. És donar informació verídica, real, científica, no? Basada en l'evidència científica a la ciutadania, i a partir d'ahir s'ha vist, perquè es va fer una a Espanya fa 2 anys i es va veure que quan tenim les persones tenim la informació correcta, som capaços de prendre decisions, inclús és un poquet difícil perquè és canvi de vida gran, però l'aprenem perquè sabem que a llarg termini és molt millor, que els polítics generalment no pensen a llarg termini perquè pensen a 4 anys o a 2 anys, però tenen una visió molt curta, no? I aquestes assemblees es donen informació basada en la ciència, després hi ha grups de discussions per a veure què solucions podem donar a un problema, que en aquest cas era la crisi climàtica, i després es proponen solucions o recomanacions. I entre les recomanacions que es van fer fa 2 anys, per exemple, un 92% de les persones ahir presents, que eren 100 persones, representatives de tot l'Estat, van decidir que era important anar caminant cap al decreixement, per exemple. No? Aleshores, és una prova de que informades som capaços de prendre decisions molt bones, no?, per al futur. Molt bé. Ha plegat avui mateix, hem posat jo una notícia en un xat que tenim, s'ha creat una assemblea ciutadana en Catalunya, ha hagut gent que diu que no és correcte perquè fan pel mètode d'insaculació, de sorteig d'entre la ciutadania, perquè n'hi ha gent experta i n'hi ha gent que no té ni idea, no? Però el model que plantegeu és aquest tipus de model? Sí, exactament, vull dir que, però és per sorteig, però també és representatiu, vull dir, de dones, homes, de nivell d'estudis, normalment... Sí, sorteig, però, clar, perquè tinga representat territorial, per talls d'edat, de formació... Rural, ciutat, no sé, religions, orientació sexual, tot això, normalment ha de ser representatiu de tota la població. Però després, a aquestes persones se li dona una informació des d'una base científica i a partir d'ahí, i compleix, vull dir, no d'una sola persona, sinó de diverses persones, i a partir d'ahí podem buscar solucions. Bueno, teniu una gran documentació, com vas mal de temps, dir que n'hi ha una pàgina que, per una banda, Extinction Rebellion té el seu plantejament, i el nodo també, així també és el mateix, o és un nodo Rebel·lió Científica Puntes, com se relacionen? Sí, és com una sessió d'Extinction Rebellion, però està basada en la ciència. Aleshores, Extinction Rebellion busca... arribar a tota la població i activar, mobilitzar a tota la població per a això, per a arribar a que la classe política actue realment i de forma contundent, perquè ara la crisi climàtica és ara, no és en 10 anys, és ara mateix, hem d'actuar ara mateix. Aleshores, això és tota la població, i Rebel·lió Científica està més vinculada amb la ciència, són persones vinculades amb l'acadèmia que parlen i que estan actives en elles, i a partir d'ahir busquen com mostrar que la classe científica està molt preocupada. Tan preocupada com que hem contactat, perquè l'acte que se va fer en la Ciutat de les Arts va ser un tema dels científics, que són científics que compromesos en l'acció també. Sí, el que estaven en primera línia, diguem, eren científics, sí. Clar. I després van vindre científics molt importants del CSIC, no?, que van vindre a parlar aquest dia també, i després és veritat que a València treballem Rebel·lió Científica i Extinció Rebel·lió conjuntament. Molt bé. Avui mateix en l'agenda ho hem nomenat, teniu una assemblea conjunta en el Bar Terra, que a les 7 de la vesprà, i per a donar explicacions o que la gent que vulgui apuntar-se. És una forma també de fer un poquet d'avaluació de l'acció que hem fet, de veure'ns, però també de fer una benvinguda si hi ha persones noves que volen participar. És un bon dia per a veure-se de forma presencial. També volia dir que
dues setmanes més o menys, o cada setmana, n'hi ha benvingudes online, i sempre n'hi ha que passar per una benvinguda abans d'entrar al grup, formar, perquè és una forma de controlar, bueno, controlar de sí, de saber de filtrar en i en què te poses també per a la persona que entra, saber si realment és el col·lectiu en el que vol estar. Sí que vos posarem en el vídeo que editem després, posarem inclús la forma de contactar en aquestes online, el manifest també, perquè n'hi ha un manifest molt interessant i que també està oberta a l'assignatura de persones, entitats, etc. I què mos diries tu per a fer una crida? Perquè, bueno, en aquests moments també n'hi ha un tema d'un juí de la rebel·lió científica, que el 6 d'abril varen fer, del 22, varen fer una concentració davant de les Corts, i en aquests moments encara està pendent. Sí, van tirar pintura, bueno, era aigua amb remolatxa realment, al Congrés, i estan pendent del judici. Encara no saben res, vull dir que estem ahí pendents, i és una forma també de mantenir la pressió sobre els activistes, perquè, clar, porten un any i mig i no saben res. Bueno, saben molt poques coses, i al final això també condiciona la seva vida. Bueno. I és probable que, bueno, els multaran, i el que no es sap encara és el tema de la presó, però sí, després pot ser que haguem de fer no sé, de replegar diners per a pagar les multes i evitar la presó. Sí, que a més, dir, una gent que està contra d'això està denunciant el que s'eixuga, i altres que signen informes que després són mentira i afecten el medi ambient, pues són impunes, no? Sí, exactament. Molt bé. Bueno, pues com sé que tens que molta pressa, perquè és culpa nostra retrasar-se, moltes gràcies, Melanie, per vindre. I t'enviem després la peça de vídeo, i ja sabeu tothom, esta esprà teniu una oportunitat de contactar en el Terra a les 7 de la vespre, i si no, a través de les xarxes socials, que vos informarem en el canal de YouTube i vos farem la peça. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Salut. València, clara i transparent. Bé, reprenem la xerrada. Tenim, com havíem anunciat, a Josep Gavaldà, que és físic de formació, membre actiu de diverses associacions ecologistes de fa més de 20 anys, és conegut de molts de nosaltres, membre actiu de Per l'Horta, i que a la seva vegada Per l'Horta pertany a la Comissió Ciutat Port. Ell és autor d'un estudi sobre els costos externs de l'ampliació del Port de València, on es reflexa el perjudici econòmic per a la societat. Un gran coneixedor sobre els efectes de l'Horta i el medi ambient i en l'ampliació del port, i autor també d'un llibre molt interessant sobre la posició verda. En concret, el títol del llibre és... tu el tens ahí? Pensar en verd. Vale. El títol del llibre d'ell és Pensar en verd, cap a la resiliència territorial en temps d'emergència climàtica. O sigui, molt apropiat en el que venim parlant. Josep, benvingut. Gràcies per vindre. Havíem contactat amb la Comissió Ciutat Port per distintes raons. Una de les portaveus que venia estava malalt, i tu no ves com a portaveu, perquè estàs també en altres coses, però bueno, la teua entitat treballa molt. Sí, sí, vos puc parlar de, jo què sé, de lo que pugueu preguntar-me si no ho sé. Bueno, pues sobretot perquè estem en un moment que ahir mateix el govern va donar llum verda a una part de les qüestions, perquè encara queda ahí. Hem vist un document molt interessant que penjarem també, que són les 5 informes negatius a l'ampliació del port. És a dir, jo ahir mateix en un xat algú dia, menuda broma, què voleu, el port en escaletes com abans? I dic, no, broma, no, poca broma, que això mos juguem molt. Conta-mos la situació respecte a com veus el tema. Bueno, la situació és que sorpresivament, o sea, la diferència, la notícia és la sorpresa de per què el PSOE se posiciona de forma fervorosa a favor de l'ampliació, perquè fins ara no sabem si perquè el govern anterior, diguem, la part que no era PSOE, és a dir, Podem, estava més ferma. Això no ho podem saber perquè les deliberacions de les Consells de Ministres són secretes, però bueno, en qualsevol cas, si haguem volgut, haguem pogut, perquè teníem majoria dins del Consell de Ministres, no? Després, diguem que lo sorpresiu, lo nou, és aquesta fervorositat, perquè no és limitar-se només a donar el sí, és que ve a brindar amb xampany
amb Vox i el PP de l'Ajuntament de València, no? És una cosa realment que és una foto que jo crec que li pesarà a l'Òscar Puente, que per altres coses el coneixem com a un alcalde relativament interessant en Valladolid perquè va impulsar polítiques de mobilitat sostenible, però des d'aquest punt de vista jo crec que este home simplement obeeix ordres i no ha llegit amb tranquil·litat tot el que suposa el tema de l'ampliació. I no s'ho va llegir perquè a una persona mínimament informada, de forma imparcial, no amb els estudis de part que encarrega el port a un departament de la Politécnica, bueno, pues és molt raonable tindre com a mínim dubtes. O sea, si diu, no, és que jo no... Bueno, per almenys dubtes, principi de precaució. I per què? Pues perquè és evident que qualsevol persona no fa falta fer cal estudi, no? És a dir, el mateix port de Clara que vol passar de manipular 5 milions de contenidors, bueno, tècnicament són teus, que no és un el contenidor xicote, diguem, no? Vale, entonces passar de manipular 5, un 5 que manipula a l'any a manipular-ne 12,5, val? Nosaltres hem fet uns càlculs que diem, no, 12,5 no arribarem, però suposem que arribem a 10, val? O sigui, 10 és el doble, o sigui, que és una barbaritat. I el que la gent no entén és que si ara al port aflueixen 5.000 camions diaris que tenen un efecte sobre les infraestructures, sobre la qualitat de l'aire en aquesta ciutat, sobre la congestió en les carreteres, doncs pues afluiran el doble, perquè si augmentes el doble, afluiran el doble. I a banda... vindran el doble de vaixells. Els vaixells sabeu que cremen el pitjor dels carburants, que és el fuel oil. És una cosa molt, molt, molt pesada i que té unes emissions molt, molt bèsties, i que això, pues, que en els vents dominants de Llevant, acaba menjant seu més dispersat, però la ciutadania valenciana. Val? Quan més prou del port, pitjor. Però... Quan més prou del port, pitjor, però bueno, depèn com vinga l'aire, pot anar a un lloc o a un altre de la ciutat o el que siga, no? I tot això se podia justificar pues, per un tema de pues, crear llocs de treball, però es queda amunt. És mentida. N'hi ha informes de la pròpia, diguem, de la terminal pública, i si se feia públic l'altre dia, que damunt se perdrien 500 llocs de treball, no? Que s'automatitza tot i... Aleshores, de què estem parlant? Ja. El que estem parlant és d'una operació que... Des del nostre punt de vista és il·legal perquè, bueno, perquè se basa en una declaració d'impacte ambiental, que és una altra cosa que passa en este país, no? Que les declaracions d'impacte ambiental és un tediós tràmit que hi ha que passar. No, no, perdona, la declaració d'impacte ambiental és precisament la seua filosofia és saber si aquesta obra va resultar en més costos per a la societat que beneficis, bàsicament. I aquests costos de la societat se tradueixen en problemes respiratoris, minva de qualitat de l'aire, pèrdua de platges, en fi. I tot això, per això s'avaluen, se fan les declaracions d'impacte ambiental. Doncs bé, no sols és que ja, si se fera el mateix projecte ja tindríem dubtes, perquè fa tant de temps que estaria caducada i caldria tornar a fer-ne de nova, simplement perquè la legislació ha canviat i és molt més dura. Si no recordem mal, la declaració d'impacte ambiental crec que se basa en una legislació dels anys 80, o sigui, ara ha canviat la legislació i, per tant, la nova declaració seria molt més dura. Però és que, a més, és que ells presenten un projecte diferent del que van presentar. Aleshores, bueno, pues sobre la marxa, els vam dir en el seu moment que un espigó de 500 metres extra que feien per la nova canvi d'ubicació, això sí o sí havia de passar per impacte ambiental, i com era molt evident, pues van dir, ah, pues no passa nada, lo quitamos, el espigó. I, bueno, però anem a veure. O sea, però... Fa falta o no fa falta? Sí, però claro, és a dir, és una cosa, és realment, sincerament, quan te dones compte i veus, quan més coneixes, més t'acollona a veure com se prenen les decisions en este país. I aleshores, al final, després de pegar-li moltes voltes, bueno, pues durant els... Jo crec que portem des del 2019, que va saltar la llebre, fins ara hem aconseguit estar 5 anys parant això, o 4 anys, doncs al final el que te queda cada vegada més clar és que això és una transferència de diners públics a butxaques privades, en aquest cas d'una companyia que li diuen MSC, on nosaltres li pagarem la seva fàbrica, i bueno, ells ficaran les màquines i nosaltres posarem el terreno.
Vale, pero el terreno y les tirites son claro, las cures para el claro, mal que fan. El terreno, bueno, o sea, ficarle el terreno significa que se van a movilizar 700 milions d'euros de diners públics. O sea, fixeu-vos lo que estic dient, saps? Entonces, clar, la nostra posició és molt senzilla, o almenys la meua, sobretot una posició molt conciliadora en el PSOE és no, els constructors seguiran pillant diners públics, no patiu. Però, ostres, no gastem-los en fer aquestes animalades. Gastem-los en fer altres coses. Quines coses? Pues coses que realment se necessiten i entro en què diguem en l'altre camp d'interès que tinc, que és l'adaptació de les ciutats al canvi climàtic. Perquè el canvi climàtic ens l'anem a menjar ja, ¿vale? Estem menjant molts. O sea, la gent no és conscient encara. Jo veig les gràfiques, perquè, bueno, perquè això, no, com has dit, sou físic de formació, i veig les gràfiques de cobertura de gel en l'Antàrtida, de temperatura. Estem, bueno, no sé si qui mos entenga sàpiga un poc de matemàtica i estadística ho veurà en seguida, el que se diu la desviació típica. O sea, quan una mesura està a dos desviacions típiques de la mitjana, se considera que és algo ja un event realment estrany. Bueno, estem en cinc desviacions típiques ja. És a dir, que quan estem en cinc desviacions típiques, això vol dir que les coses se'n van de mare a una velocitat impredecible. I a més, que se multipliquen geomètrica, no, no és una exacte, qüestió exacte, és una cosa que no sabem. La preocupació principal és la incertesa, que sabem això per on va a pegar. Entonces, davant d'això, està clar que hi ha que deixar de metre carboni, però sobretot hi ha que preparar les ciutats i els pobles per a lo que vindrà. Això vol dir reverdir, això vol dir invertir en transport públic, això vol dir invertir en sistemes refugis climàtics, en el sentit de dir llocs on la població puga estar quan a fora estiguem a 45 graus, allí només estiguem cometes a 40, de forma natural, clar, perquè sí, no sí, podem pensar en refrigerar. Vull dir, tot això hi ha que invertir. I entonces, aquests 600 milions d'euros, no diguem que no vagin a les empreses de construcció, sí, però també fa falta, o sigui, els trens també els fan les empreses de construcció, no sé si m'expliqui. Clar, jo crec que un dels problemes també té que veure en això, perquè clar, això s'és conscient, però la nota de premsa del MITECO, del Ministeri que per l'aprovació, donava els pèls de punta, perquè clar, parlava, pareixia una pel·lícula de Walt Disney contant lo bé que anem a ser el millor port més sostenible, més tal, però estàs tot sense fer. És a dir, no n'hi ha accés nord al port, no n'hi ha la connexió en mercaderies, no hi ha tal, i a més tampoc existís un quadre de comandament de dades obertes, per exemple, si la dia que se va fer fa més de 15 anys, què ha passat? I on està el sistema de lo que està passant en les platges del sud, lo que afecta el bufera, la contaminació? Bueno, no està en cap lloc, això. Dos coses. La primera, que el dic nord està afectant els platges del sud és una evidència empírica perquè ja està passant, és a dir, els temporals seran més forts per canvi climàtic, i un dic, o sigui, el port, l'ampliació dels 90 ja és un efecte brutal, però és que si damunt li fiques un dic de 4 quilòmetres en perpendicular a la costa, que és el dic nord, pues encara és més gran. I això ja ho estem veient, ¿vale? Ja sabem lo que és, diguem, podem mesurar quin és l'impacte dels costos externs. Pues acabem de gastar, crec que són 30 milions d'euros en una regeneració, bueno, carregamos després un banc d'arena que n'hi ha en Suega, sé, davant de Cullera i tal. Fins a la propera tormenta. Fins a la propera tormenta, ¿vale? O sea, ja sabem que cada any podia costar les butxaques de 30 milions d'euros només regenerar les platges. Però és que, a més, clar, el nosaltres vam ficar damunt de la, en, bueno, una metodologia que té la Unió Europea i tal, els costos externs del transport, no? Entonces, això ningú ho compta, però els 1.000 milions d'euros que ells mateixos, el port, diu que guanyarà amb aquesta operació, en els 35 anys de vida del projecte, que seran 1.000 milions d'euros de guanys, nosaltres hem tret que els perjudicis, els costos externs, el que la societat pagarà de forma difusa en sistemes de salut, en fragmentació d'ecosistemes, en més en carbonització, etc., seran de 6.000 milions. Entonces, si per a guanyar 1.000, entre tots, la societat ha de posar 6.000, estem parlant dels 35 anys de vida del projecte. Pues clar, és a dir, on està el negoci, sincerament? Entonces, aleshores, la nostra postura és molt senzilla, és a dir, invertim, sí, en empreses, sí, però en coses que generen treball a llarg termini, treball de qualitat, que es vagin en la direcció de l'adaptació al canvi climàtic i que tinguin retorns positius, no negatius, com és el port. Entonces, claro, és una cosa tan destarifada, és més, no sabem cap a on anirà el comerç mundial. Imagina que n'hi ha un col·lapse mundial i... Ara mateix se tanca el canal de Suez, com està el tema. No sabem cap a... Entonces,
Al final, MSC inclús podia veure estratègicament com a empresa no convenient invertir 1.000 milions d'euros que té que invertir en una cosa que a lo millor en el que té ja s'apanya i no ho veu clar. Bueno, en aquest cas, què farem? Haurem invertit 700 milions d'euros fent una esplanada brutal per a fer paelles allí o no sé què anem a fer, o sigui, a dir, o concerts o no sé què. És a dir, per favor, un poc de sensatesa. No? I després la gent que diu que crearà llocs de treball, la construcció, home, clar, però si tu invertisses 1.000 milions d'euros en qualsevol altra cosa, crearàs més llocs de treball. En habitatge públic, clar, per exemple. En habitatge públic, en rehabilitació, per exemple, una cosa que s'està ignorant de forma sistemàtica, se fan petites intervencions, un poquet, des del meu punt de vista, risibles, però algo se fa, però, claro, caldria un pla estatal d'adaptació de les vivendes als rigors climàtics, clar, tant de fred com de calor. Clar. Per què? Pues perquè estalvies en aire condicionat i en calefacció. És a dir, això vol dir que gastes menys combustibles fòssils per una banda, menys intens en energia i la gent viu millor i gastant-se menys diners. Doncs, aquestes polítiques haurien de ser, diguem, les prioritàries en aquests moments. Tu, això, si els milions d'euros estatals es pots invertir en rehabilitar vivendes? Clar que sí, clar que sí. Genera més llocs de treball? Molts més per unitat de capital invertit. Hòstia, doncs de què estem parlant? I també seria el mateix ministeri. O sigui, podria ser Fomento perfectament el que diguera no, anem a fer un pla d'adaptació de les vivendes al canvi climàtic o del parc de vivendes, etc. Tot o, això... O inclús no... acabar el metro, que tenim una estació en el centre de la ciutat i tenim un problema de mobilitat bestial i falta la tunela ara. O sigui, i està l'estació feta, per exemple. Per exemple, o sigui, és a dir, el transport públic, ho he dit, no? El transport públic o, per exemple, un ferrocarril que estem demanant, jo me'n recordo ja quan estava en València Mís i que van demanar de Gandia a Dénia, que és una cosa com més o menys natural, estendre fins de València a Dénia el ferrocarril, pues bueno, ahí està mort de la risa 30 anys i ese projecte, res. El de Xàtiva al Coll, que van a 20 km per hora en el recorregut i en uns trens saturadíssims, en les rodalies de València, tots els dies, sí, dia no, i és un tema, en este cas, de falta de material i de maquinistes. És a dir, sí, invertint diners, clar que sí, i generen treball, però, ostres, en coses que siguin beneficioses per a la societat realment. Molt bé. Acabem perquè se mos acaba el temps i tu també tens un compromís que creuar València. Comenta què podria fer la gent. Jo puc dir alguna de les webs que per a més informació, per exemple, noampliacióport.org, que és un dels llocs que s'arreplega tota la informació. Teniu ahí també l'Instagram, el Facebook de la Comissió Ciutat Port, poseu Comissió Ciutat Port. També teniu un Telegram, que un canal que és Més Port, Més València. I també teniu el Twitter de No Ampliació Port, no? Correcte. Què més podria fer? N'hi ha algun correu, per exemple, comissiovalenciaport@gmail.com, sí, podria ser? Sí, o sigui, la gent que vulgui participar, la que vulgui estar informada, com tu bé dius, seguim-nos en les xarxes o apuntant-se al canal de Telegram, regularment s'envia informació, i la gent que vulgui, a més, passar la part activa, pot escriure un correu a la comissió i dir, mira, normalment nosaltres tenim una... O sigui, som una unió temporal d'associacions, no? Diguem que és una, per això es diu comissió, no és una cosa en entitat jurídica pròpia, sinó que és una plataforma creada precisament per això, no? De veïns i veïnes i d'entitats ecologistes i defensa del territori, bàsicament, no? I també de sindicats, com per exemple la CGT, que està allí ficada. Bueno, doncs, si algú vol, si no és a través de les seves pròpies organitzacions, directament pues, que escriu al correu i li diran què ha de fer. I finalment, també és important finançar-se. Per què és important finançar-se? Perquè la gent, ostres, sempre esteu demanant diners. Clar, estem demanant diners perquè el teixit associatiu en País Valencià no és tan fort com hauria de ser. I aleshores, en comptes d'agarrar i dir anar al Suprem, no sé si la gent ho sap, però anar al Suprem en un recurs està de l'ordre dels 20-30 mil euros, ¿vale? Vostè té justícia, però si se la pot pagar, bueno, pues, i les despeses han deixat d'algun lloc. Clar. Si les associacions foren fortíssimes, pues dirien, no patiu que això ho pague jo, però no estem ahí. Entonces, clar, hem de fer crowdfundings, hem de fer coses, i per tant n'hi ha la web que tu has dit, que és noampliacióport.org/dona, de donar, o si no, que entren en la web, o que fiquen en Google noampliacióport i li serà la web, pues ahí en l'apartat de donar, i si el compte corrent, en l'inici, que facin una transferència o el que siga, i ja està.
Però, vamos, no, des de luego lo més important és participar activament en lo que se puga. Si alguna persona que mos està escoltant és experta en legislació, en, jo què sé, en lo que siga, en medi ambient, pues això serà benvingut perquè, efectivament, així ningú treballa cobrant. I bueno, les coses costen diners, bueno, si ja tenim que fer recursos més totxos, entonces ja sí que ha que pagar els abogats, clar, bueno, perquè no anem a pagar, però en principi les notes de premsa, el tal, les coses que s'estan fent i la web, tot se fa pues, bueno, com sempre per activisme i per ciutadania. Sembla que el cap de setmana almenys el diari Puntés i alguns altres mitjans van a fer monogràfics sobre posicionament sobre l'ampliació del port, però jo l'últim que voldria preguntar és, n'hi ha algun element per a l'esperança? O sigui, perquè sí que hem vist que bueno, és una polèmica, que n'hi ha unes decisions preses però que no s'han explicat, però que n'hi ha també uns tribunals, n'hi ha 6 informes que estan dient que no se pot fer l'ampliació tal com està plantejada. Què esperança pots donar? Un pues raig? A veure, o sea, és important dir, perquè la gent diu, ostres, ja està tot perdut. No, perdoneu, no n'hi ha res perdut. O sigui, vull dir, el botànic estava perdut i no s'ha fet, el cabanyal estava tot perdut i no s'ha fet. La ZAL, per desgràcia, se va fer, però no se va rematar, i ahí està, i és un dels perills en els que pot entrar això, que és a dir, que ens enquistem en vies judicials i no iscan d'ahí. Aleshores, lo important és que no se faça. Per tant, esperança tota, és un pas, és un revés per, diguem, per les nostres, bueno, per lo que volem, no? Pues sí, cert, però això no vol dir que estiga tot fet, ni molt menys. Això simplement el que diu que és que el govern li dona ok a la entitat portuària per a que puga fer aquestes inversions, perquè si les inversions són més d'una certa quantitat, no recordo si són 15 o 30 milions d'euros, ha de ser el Consell de Ministres el que autoritzi a qualsevol entitat pública a gastar-se aquesta pasta. Entonces, això és el que ha passat, però a partir d'ahí pues ja veurem. De moment tenen una cosa en l'Audiència Nacional interposada per nosaltres, perquè l'anterior govern va dir que l'òrgan que feia l'informe ambiental i l'òrgan que decidia sobre aquest informe ambiental era el mateix. Això ho hem recorregut i l'Audiència Nacional ha dit sí, en efecte, admès a tràmit, perquè això no està gens clar. És a més, contra la legislació europea. Per tant, de moment, això haurem de veure com s'ha resolt. Després, una vegada això resolt, tindrà que ser el Ministeri de Medi Ambient el que diga si sí o si no és vàlida la dia de vigent, etc. O sigui, encara n'hi ha molts passos per els que passar, i durant aquests passos nosaltres també esperem, perquè n'hi ha una legislació, una directiva europea ara, que no me l'acaben de dir fa ahir, que no l'ha estudiat encara, però l'hem d'estudiar en més tranquil·litat, que diu que n'hi ha una priorització de que el tràfic de transbordament, el que vol fer MSC, en Europa no se puga fer. Que busquen un altre puesto, però en Europa això no està clar i s'ha moguda i tal. He de veure més detall, a veure exactament en què consisteix, però bueno, vull dir que no hi ha, el que està clar és que si no n'hi ha lluita, no canvia res. Aleshores, bueno, pues, instar a la gent, i sobretot ara que hi ha sopars de Nadal, que la gent estigui informada, i entonces pues, quan tinguin que suportar el típic cunyau i tal, pues que la gent no se calle, o sea, que la gent diga no, és, vull dir, ni que genera treball, és una transferència de diners públics a butxaques privades, en este cas MSC, mos destrossa les platges i mos empitjora tant les carreteres com la qualitat de l'aire, no sé, vull dir, que som gilipolles. O sigui, no, i a més, sense transparència de ningú tipus, perquè lo de la DIA, escolta, anem a prendre una decisió, si és pel ben comú, sempre n'hi ha elements positius i elements negatius, però posem-los damunt de la taula, però no estan els elements. I veus que un físic com tu t'has expertitzat ja inclús en temes de dret. No, en temes de dret, ojalà, perquè el dret és molt, molt complex i és important controlar-lo, però és veritat que la gent ha d'entendre, i després, si mires el context internacional, això podia tindre sentit en els 80, potser, perquè estàvem ahí en eixa locura, però ja saben lo que sabem, ja veien lo que estem veient, no té... O sea, és que és una carrera cap a l'abisme. O sea, i al final, la desgràcia de tot això és que al final el tema està en fer l'obra.
És com les radials de Madrid. O sigui, nosaltres hem pillat la pasta, les constructores... O sigui, això no dones diners que havien previst, això no sé què, bueno, la... Així que se'n vas a casa, però los españolitos, patapum, a pagar els 30.000 milions de rescat de les radials de Madrid. Igual Castor. Lo mateix. Mira, no feu això, no està clar. Els informes no diuen que no. Van, el fan, després passa el que passa i... Claro. Españolitos a pagar. Pues clar, són coses que bueno, o sea, té una pinta molt similar a totes aquestes actuacions. Se pot demanar qui signa els informes a favor? Perquè, clar, això, la impunitat és sempre el que tu dius. Se fa una cagada d'estes bestial, és a dir, s'empresona o se pot empresonar a persones que han tirat aigua en remolatxa protestant pel canvi climàtic i, en canvi, qui fa esto, pues... No se sap mai qui fa aquests informes que, per els que cobren i perquè teòricament són experts. I quan s'enganyen, què passa? Bueno, pues ahí está la història. Ahí está la història, que de dir que com estan muntades les lleis, efectivament, no hi ha responsables. O sea, dir, si una persona pot prendre una decisió que compromet el futur d'esta ciutat, que resulta en una cagada, i després no passa res. O sea, vull dir, les persones a les que se'ls va advertir per activa i per passiva, perquè tant això ecologista grup com nosaltres que acabem de néixer vam advertir que lo de la punta era il·legal i van tirar endavant, havent-los advertit en una al·legació, pues aquestes persones, com tu dius, haurien d'estar en la presó, perquè, o per lo menos respondre en el seu patrimoni dels danys causats. Però no, o sea, dirà, si la gent pren decisions, bueno, no passa res. Entonces, clar, és molt fàcil actuar així. Quan tu tens evidències, tens informes i tens al·legacions ciutadanes, una altra cosa és que no hi hagueren. Aleshores, bueno, mira, no ho sabíem, no tenim informació, però no, te ho hem donat ahir. Tens els informes, tens les al·legacions nostres, tens les evidències per a tindre precaució i tu no la tens, pues aleshores, claro, jo considero que és, efectivament no sols mal govern, sinó que haurien de derivar-se responsabilitats penals. Per desgràcia, no és així, ho podeu veure. Diu, ha de ser una cosa molt, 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 molt bèstia ja, o sigui, vull dir, o que costa vides humanes, entonces sí que ja les coses comencen a ficar-se, però en principi la contaminació costa vides humanes, el que passa és que com són difuses, ningú les conta. No? És una, diguem, és una violència contra nosaltres, però d'una forma és tan difusa... Però és més constant en el temps. Tenia una línia patrimonial també, la pròpia de Besalbufera i de més. Això és un patrimoni que està sent atacat i les lleis de patrimoni estableixen moltes responsabilitats, inclús penals, no? Bueno, a veure, el parc natural està protegit. L'anterior consellera, recorde la senyora Mollà, va estar en contra, des del nostre punt de vista, molt encertadament, és la seva missió, defensar els espais naturals, no contemporitzar amb interessos espuris, i per tant això va ser també un altre fre al projecte. Ara, i què dirà, no? O sea, efectivament, en principi el que s'hauria de fer és que qui estiga de president, en este cas el Clara de Torn o qui fora, lluitar a mort per els valors, per preservar els valors naturals. Però de vegades és veritat que se fiquen els llops a guardar les ovelles. Però, bueno, això no sabem què passarà. Pues Josep, esperem mantindre línia calenta, perquè això va pa llarg, pareixer, i esperem que bueno, puga la sensatesa o almenys l'avaluació de costos reals que aparega, no? Perquè no està. No està. A més, és una cosa sorprenent que en el informe d'impacte ambiental ells avaluen el que és l'obra en si. Però a mi m'explota el cap, no? És a dir, si tu fas una avaluació ambiental on només avalues l'obra en si, però no avalues... O sigui, tants metres cúbics d'arena va camunt, va cavall, vale, però quan això estigui en marxa, induirà una mobilitat que hauràs d'avaluar, perquè això tindrà un impacte sobre les xarxes viàries de la comarca, de l'àrea metropolitana, i això implicarà noves inversions o implicarà, en fi, problemes de qualitat de l'aire. Això no està avaluat, això no existe. O sea, el port en la evaluació d'impacte sí, està en Mart, no? O sea, és que és una cosa que realment és sorprenent, sincerament. Entonces, per això, com a mínim, l'alcalde va arribar, per pressió ciutadana, va arribar a demanar i a votar en contra perquè deia, no, com a mínim, i a més és que és prudent, perquè és que, vull dir, és el que toca, com a mínim, una nova avaluació d'impacte ambiental. I el port sempre s'ha negat, suposo que perquè és molt, molt, molt difícil i, a més... Sap que no la va aprovar. No ho sabem. O sigui, tu ja saps que les avaluacions d'impacte ambiental se poden torturar fins que diguin el que tu vols, però sí, ho tindria molt més difícil i molt més complicat que en altres escenaris, això està clar.
Pues moltes gràcies, Josep. Gràcies a vosaltres. I gràcies per tot el curro que esteu fent ahí i que, bueno, pues tots fem una crida a recolzar-la a la comissió, tant econòmicament com en faena, activisme i difusió, no?, i conscienciació. Correcte. Moltes gràcies. Vinga, salut. Gràcies a vosaltres. València, clara i transparent. Anem ara a finalitzar. Continuem el dia 27, que no sabíem si faríem programa. Farem programa. I vos deixem la píndola pel valencià, que fa el Francesc Fenollosa. Avui tractem diversos temes. Es comencem per el tema de les normes de Castelló. Continuem en tema de un xoc molt xulo de VilaWeb sobre coneixement del territori. N'hi ha un tema també sobre el Nadal. I vos presentem a Cabra Fotuda, que, bueno, pues és el Fran Tudela, que fa una dinamització del valencià en clau d'humor i molt interessant. Res més i fins al dia 27. Que tingueu, aneu en compte en el cava, els torrons i les atracons. Salut! Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel valencià. Aquesta que és la darrera setmana lectiva del trimestre i de l'any 2023, vos parlarem des de quatre poblacions diferents de quatre comarques valencianes. En primer lloc, des d'Orpesa, així a la comarca de la Plana Alta, i més concretament encara des de l'Institut Torre del Rei. La següent serà Vila-real, a la comarca de la Plana Baixa, des de l'Institut Francesc Tàrrega i també des de la població de Foios, a l'Horta Nord, més concretament a l'Institut Escultor en Francesc Badia. I finalment acabarem la setmana lectiva des de Segorbe, o també coneguda com a Segorb, segons per qui, a la comarca, la capital de la comarca de l'Alt Palància. I així en concret serà des de l'Institut Lies Cueva Santa, on també realitzarem tallers de doblatge i de ràdio. Per tant, quatre comarques distintes, quatre poblacions diferents de quatre comarques valencianes per a acabar l'any lectiu, el trimestre lectiu d'este 2023. Píndoles pel valencià. I aquesta setmana també estem de commemoracions, en concret la commemoració del 91è aniversari de les normes de Castelló. Com llegim a la Viquipèdia, les bases per a la unificació de l'ortografia valenciana, normes de Castelló o normes del 32, són un total de 34 regles ortogràfiques aprovades i ratificades l'any 1932 a Castelló de la Plana per destacades entitats i personalitats del món cultural i polític del País Valencià, amb la idea d'adoptar un sistema ortogràfic unitari per al valencià. De l'acord pres de Castelló de la Plana, continuem llegint a la Viquipèdia, destaquen dos aspectes. El primer, que el model ortogràfic adoptat seguia l'usat pels principals escriptors de la Renaixença valenciana, com ara Teodoro Llorente Olivares, i també l'aprovat a Catalunya el 1913 per l'Institut d'Estudis Catalans, l'IEC, i que també feien servir a les Illes Balears. El segon, l'elevat grau de conformitat amb què van ser adoptades les normes ortogràfiques, atès que la pràctica totalitat d'escriptors valencians del moment, les més significatives entitats culturals i els principals periòdics i setmanaris les van emprar sense qüestionar la seva validesa, en ser conscients que l'augment de l'ús del valencià propiciat pels nous aires de llibertat portada per la Segona República feia imprescindible aquest acord. I així podeu veure també, podem llegir la placa commemorativa que l'Associació Cultural Quatre Vents va fixar a la casa on se signaren. Diuen, aquesta casa, el 21 de desembre de 1932, promogut per la Societat Castellonenca de Cultura, escriptors intel·lectuals i associacions cíviques del País Valencià signaren les normes ortogràfiques del valencià anomenades Normes de Castelló dins de la unitat de la llengua catalana. Això ho podem veure al carrer de Cavallers, a la ciutat de Castelló, capital de la comarca de la Plana Alta. Píndoles pel valencià. I com que ara tenim una miqueta més de temps, potser tinguem una miqueta més de temps en aquestes vacances
per a algunes persones des de les festes de Nadal, Cap d'Any i Reis, doncs volíem presentar-vos el nou joc que ens aporta així la publicació VilaWeb. Diu VilaWeb que comença un nou joc del Què sé jo dedicat als refrans de Nadal. I voleu jugar? Ens proposa, diu Què sé jo, el joc dels Països Catalans. I així, a més, vos volíem informar de la possibilitat que tenim d'escoltar la lectura que ens fa VilaWeb dels articles. Per tant, escoltem això. Comença un nou joc del Què sé jo, dedicat als refranys de Nadal. I voleu jugar? Avui arriba el segon Què sé jo, el joc dels Països Catalans, sobre refranys relacionats amb Nadal. L'ha fet Jordi Badia, cap d'estil de VilaWeb. El joc, que es va presentar ara fa dues setmanes, serveix per a fer difusió de la cultura dels Països Catalans. Consisteix en una sèrie de 10 preguntes amb 3 respostes possibles i es renovarà cada dos divendres. Cada 15 dies, els jugadors entraran en el sorteig d'un lot de productes de VilaWeb: motxilla, tassa i llibreta, amb el logotip dels Països Catalans. I al final de l'article, VilaWeb ens recorda tots els jocs que té en oferta per als lectors i lectores que vulguem seguir-los. Recordeu que a VilaWeb podeu trobar una de les ofertes més atractives de jocs en català, Paraulògic, el Minimots i el Motli, els quals ara s'ha afegit Què sé jo. Per tant, ja ho sabeu, des de VilaWeb, el joc Què sé jo, el joc dels Països Catalans, dedicat als refrans de Nadal. Índoles pel Valencià. I ja que parlem de Nadal, volem presentar-vos o volem recordar-vos una vegada més un dels coneguts influencers del valencià a les xarxes socials. Es tracta de Fran Tudela i Lloret. Lloret, un altre cognom valencià que justament és un poble, una població de la comarca de la Selva, a les comarques del nord de Catalunya. Llegim l'article de la Viquipèdia que Fran Tudela i Lloret, la Vila Joiosa, 1996, més conegut amb el pseudònim de Cabra Fotuda, per la dita popular de la vila i plores Cabra Fotuda, és un humorista valencià conegut a les xarxes socials pels seus vídeos d'humor en què imita professores d'anglès i mares valencianes amb l'odissea de preparar el nivell C1 de valencià i amb receptes de cuina de la seva abuela. Tot això sense oblidar algunes de les principals reivindicacions polítiques presents, com la lluita LGTBI i el Black Lives Matter o els drets lingüístics. És també col·laborador del programa de ràdio d'Apunt, Podríem fer-ho millor, tasca per la qual el 2022 fou mereixedor del segon premi a la creació de continguts audiovisuals en català, aranès i llengua de signes catalana, LSC, a les xarxes que otorga el grup d'estudi de llengües amenaçades, la xarxa Vives d'Universitats i Òmnium Cultural. Escoltem què ens diu Cabra Fotuda per tal de resoldre els dubtes lingüístics que tenim sobre este Nadal. Escoltem-lo a el seu compte d'Instagram. No es diu nit bono, es diu nit de Nadal. No es diu ni nit vella ni fi d'any. Es diu la nit de cap d'any. Encara que cap d'any és mentida. Molts d'anys després de la festa que t'has arriat, marrana. No felicites un feliç Nadal, felicita un bon Nadal o unes bones festes. No felicites un feliç any, felicita un bon any nou o, en tot cas, perquè ja està acceptat, un feliç any nou. I per últim, este Nadal, que no estos Nadals, passeu de categoria. Adeu! Doncs ja ho sabeu, bon Nadal a totes les amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Salut! Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.